I en fi, jo crec que és un espectacle molt adequat a aquest festival que vol dir reciclatge, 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 reciclatge. I reciclatge. Conste que quan la gent canta els aniversaris em quedé callada, però vull compartir, sí, que la felicitat i la celebració dels 30 anys, perquè certament m'estime molt Teatre del Raval i Gandia per Pluja Teatre i ara per la Casa Calva, i realment és una fita arribar a 30 anys i que continue de Pluja a la Casa Calva, i jo encantada de vindre ací, de compartir amb la gent d'ací, de Birreguard i de la contornada, el que sabem fer millor o pitjor. Hola, soc Tian de la companyia L'Home Dibuixat de Castelló de la Plana i estem al Teatre del Raval de Gandia per a presentar el nostre espectacle Screen Man, l'home pantalla. Estem per a celebrar els 30 anys d'existència d'aquest teatre tan emblemàtic del teatre per a xiquets al País Valencià, i nosaltres, la companyia, també complim 25 anys. O sigui que veniu a celebrar 25 anys nostres, 30 del Teatre del Raval de Gandia, i veniu a veure un espectacle que parla sobre els desitjos i sobre els somnis. Un espectacle per a públic familiar que agrada tant als xiquets com als grans, i en els que vos asseguro que recuperareu la il·lusió i les ganes de complir els vostres somnis i els vostres desitjos. Doncs nosaltres estem ací, som Rodamons, i hem tingut l'oportunitat de vindre ací al Teatre de Raval per celebrar amb tots vosaltres el 30 aniversari d'aquest teatre fantàstic. Estem molt contentes i estem desitjoses de tornar i seguir en els aniversaris 31, 32, 33, 35, 40... Moltes felicitats. Moltes felicitats!